En la nostra visita setmanal a la plaça Mercat d'Olot, avui visitem el seu restaurant, la cuina del mercat, un establiment que treballa amb el producte fresc que podem trobar al mateix mercat municipal de la capital de la Garrotxa. Allà s'hi troba la nostra companya Paula Núñez. La restauració també està present a la plaça Mercat d'Olot i per això avui en la nostra visita setmanal Menja't al Mercat coneixem el restaurant que està ubicat aquí a la plaça, a la cuina del mercat, creat per Miquel Fluvià. Bones, Miquel. Hola, bones. La vostra proposta és del, del mercat als fogons. Correcte, com ja dius, és un restaurant ubicat doncs, a la plaça Mercat. El Mercat és el nostre petit rebost, és un producte doncs, de qualitat, de territori, de proximitat, de quilòmetre zero i la nostra cuina és exactament el mateix, no? És una cuina de producte i que té aquestes grans característiques. Tot això reflecteix en una carta que podríem dir és de temporada perquè va canviant molt i molt sovint segons els productes que es troben al Mercat, no? Correcte, nosaltres traiem un menú diari doncs, que el canviem cada setmana, portem un any i mig i el menú no l'hem repetit cap setmana, Vull dir, tothom que ha vingut aquí no ha trobat mai un menú exactament igual, i la carta doncs, també la canviem mensualment. Els espais també són importants aquí a la cuina del mercat, sobretot pel que fa al disseny, ara ens trobem en un d'ells, però podríem dir que hi ha tres ambients diferents no? aquí a la cuina del mercat, com estan pensats? Si sí, bàsicament tenim aquí darrere nostra doncs, el que seria una, una carpa exterior, és una carpa doncs, amb un gran paraigues doncs, per, per, per protegir se del sol i de les inclemències, però és totalment exterior, que permet fumar i bàsicament està pensada doncs, per anar a fer el vermut, per prendre una copa. Llavors, on som ara, que en diem nosaltres la peixera, és una, un espai molt maco, acristal·lat, doncs, que bàsicament pensat també això per, per, per fer dinars i sopars i l'espai interior doncs, ja és molt més recollit, també eh, pensat doncs, per, per dinar i, eh, i, sopar, tot i que també el, el de matins s'hi fa i s'hi pot esmorzar. Parlàvem de la cuina de temporada, ara que venen les dates nadalenques, suposo que també heu preparat una proposta aquí a la cuina del mercat. Correcte, bàsicament doncs, eh, són dies en què la gent està més en eh, fam família, que no surt tant, i de cara doncs, a que puguis eh, estudiar a feina i menjar a casa, doncs, eh, fem eh, doncs, uns canelons de rostit, un llenguados, un, un pollastre farcit, doncs, que la gent el vingui a buscar a la cuina del mercat i pots dinar en família i la feina doncs, la posem nosaltres. Doncs moltes gràcies, Miquel Fluvià, de la cuina del mercat. Avui hem conegut la proposta de restauració d'aquí a la plaça que porta tots els seus productes a la cuina d'un restaurant